Ei! Nou capítol, nova aventura. Seguim aquí ja no me'n recordo massa res d'això. Vale, vam a canviar la música, hem d'anar a parlar amb el pavo aquest del fondo, no? Però crec que no fos cas que volgués lluitar o alguna cosa. Tinc els Pokémons a la puta merda. És veritat que ahir no sé com ho vam sobreviure tot allò. Vale, i això és el temple romà de Vic, diu. I per on polla surto d'aquí? Collons, que difícil. Bueno, avui crec que tocarà explorar un... Ui, he vist aquest nano... Joder, com vaig cap al centre Pokémon. Ah, per aquí. Mira que era fàcil, la mare de Déu. Avui tocarà explorar una mica al poble. Tocarà fer una mica turisteo per Vic. Posaré primer de tot l'Umbreon endaurat a davant, que em genera més seguretat. Val, doncs estàvem aquí al temple romà. Llavors, si ens dona temps, des que em van convertir en el temps... amb aquest pau ja vaig parlar-hi. Tinc ganes d'un combat. Després anem a la casa i què vols, Pirat? Ningú voldrà lluitar, ningú més voldrà lluitar. Pirat passat, sóc una tia, nena. Aquí no hi ha res. Mira, aquesta vol lluitar. Hòstia, tenia ganes de treure l'arsenal, va. Sí, perquè avui no us passa que hi ha dies que us ve de gust lluitar? Doncs avui tinc ganes de lluitar. En Tangela, me cago en la puta, hagués posat a l'altre davant, m'hagués anat millor, Jo crec que amb un àcid el fem papilla. Bueno, papilla no, amb el cabells que té li fem espaguetis amb aquest Tangela. Tangela, que pronunciem Tangela, però en català hauria de ser Tangela. Quasi el matem d'un cop. Creixement, ves creixent, tu ves creixent. A veure si et fas gran, va. Va, àcid. Adéu, Tangela. Vinga, un menys. Next. Ràpid, ha d'anar ràpid això, Ha de fluir tot. Pija Marta. Un Uper tingués un puto atac de planta me'l feia fàcil, Uper és aigua. Jo crec que segueixo, però... Ah, bueno, és terra, també, un Uper, crec. No, clar, és terra. I terra em pot fer pupeta, Surt que ha fallat. Terra em pot fer pupeta, perquè sóc verí. Va, daurat, joder. Estic amb ganes de lluitar, però no ho estic fent massa bé. Tret de fang. I em baixa la velocitat. Serà per la velocitat que tenim, Wooper. Calents, i això és. Va, finta. A veure, Wooper... Ui, tret de fang, me la suda, em torna a baixar la velocitat... Vale, molt bé, Wooper, molt bé. Anava a fer un atac ràpid per demostrar-te que som ràpids, però és igual. Mella ha guanyat 134 punts d'experiència. De fet, amb finta... Finta no ataca primer, també, o no? O m'ho estic fent un invent, aquí? Ah, intercanviar no. Joder. Estic fent un invent? Bueno, espera't que a Boomer no em guanya ningú, Però ara sobrevola l'enemic dissimuladament i la llença un cop baix per sobrejar. No, és que no falla. No ataca primer però no falla. Així que em poden baixar la precisió i tot el que vulguin. Vale, i aquest vol lluitar. A mi m'és igual la música. Vinc aquí a mirar noies. Ala, pervert. Doncs ja està, no hi ha més combats. Aquest no voldrà lluitar, no? Vaja, no és la música que esperava, però veure aquesta penya ratllada em serveix. Tu has guanyat. Vale, em dono unes claus que no sé per què polles són, però ja ho descobrirem. Clau subterrani. Vale, doncs aquí s'ha fet la feina ja, El temple romà de Vic. Aquí hi vam entrar-hi, no? A l'església, o no? Catedral de Vic. Benvinguts al Temple de la Llibertat. Amb tu arribarem a Ítaca. No, crec que no hi vaig entrar. Jo només vinc aquí perquè no tinc res més a fer, així que vaig perdre la meva canya de pescar. Ui, canya de pescar! Una canyeta de pescar aniria molt bé, El meu fill es passava el dia pescant i no m'acompanyava mai aquí. Al final vaig decidir amagar-li la canya. Ei, pistes.
Espero que algú la trobi abans que ell. Una noia em mirava quan ho feia, però no sé si l'haurà agafat. Una noia, que ets tu? M'he tenyit de lila per demostrar el meu compromís amb la causa feminista. Des de que segueixo aquesta religió he deixat de pagar quota a l'ANC per fer-ho aquí, que és molt més útil. Ets tu la noia? Hola, estem llegint el passatge de la pluja, Papet 2567 del Nou Poquet Testament. Tracta de com la nostra voluntat podrà vèncer les forces de... el sudo, massa lletra. I la música que sona, us sona? Que ens farà més triomfants, tan. Perdoneu per... vergonya aliena, ho sé. Bueno, anem a curar. Curem, va, infermera, ràpid. No, ja, un cop i prou. No siguis avariciós, infermera. Curem un cop i prou, no dos. Amb aquest marrec hi vam parlar-hi... Ei, allà baix a l'entrada del túnel Tiglis, però per arribar-hi hauràs de fer servir tall herba. Vale, així no puc. Que no tinc tall herba? Diria que no. Així que no puc. Vale. I d'aquí hi ha un bon preu que... Mira, ara aquí això que aprofito per comprar uns repelentetes. Repel·lents. Quants en vull? Doncs... 11. 10, va. 3.500. De poc anem sobradíssims de diners. No, torna aviat. Ja veurem. Compro la birra o el pa, no tinc pasta per les dues coses. L'hem de pescar aquí, és una merda així, mai capturaré els Quillfish de Girona. A Girona hi ha Quillfish, me la suden Quillfish, tio, vaya merda Pokémon. No l'he fet servir mai, però no té ni evolució, no ho sé. A veure, vaja, està lligat amb una llonganissa, mira que són estranys, dic. És una mica incòmode que ma germana de 10 anys estigui més interessada per la política que jo. No es pot preocupar per altres coses com jo. Ara estic a l'atur perquè vaig demanar la baixa i com que l'acomiadament és gairebé gratuït, l'amo em va fer fora. Haig de buscar feina, ara no puc passar preocupant-me per coses com la política, que a mi no m'afecta. Ja, vale, no t'afecta, però estàs a l'atur. Vols saber coses de les ciutats principals? No, la veritat és que no, crac. Mira, si sembla que és el noi que diuen que té un Umbreon, ha passat un noi fa poc que diu que et fotrà una pallissa amb el seu Flareon. Vols un consell? Visita el Charango i així potser pots recuperar moviments que el teu Pokémon no va aprendre quan tocar, perquè encara era un Eevee. Interessant, això. Bastant interessant, la veritat. El Charango hem de trobar. Ai, perro atado con carne de Slowpoke. Religión dice no a Slowpoke. Ay, perro atado con carne de Slowpoke, religión dice no a Slowpoke. Mira, aquí hi ha una noia. Aquesta noia potser sap on a la canya a pescar. Quants anys tens, Violet? Segur que quan vas néixer havia començat això el procés. Sort que ara ja queda poc. Han donat un plaç de 15 mesos per fer estructures d'estat i després... Diu? Estic preocupada pel meu avi, només parla del procés i fa 10 anys que diu que la propera manifestació de l'11 de setembre serà l'última. Té el DNI caducat des del 2014. Vale, no ets la noia de la canya. Primer els de casa. Joder. Rosa ha trobat 3 handballs. Handball. Fa gràcia. Només em fa gràcia a mi aquestes coses. Aquí no puc fer res, estic m'he perdut. Seu del... P... N'entres aquí. Què era plataforma per Catalunya, això? Què fas aquí dins? No seràs moro, joder. No et dinamitis, ja no ho ets normal. Mare meva, té mala llet, això, Eres el nuevo, estoy esperando a mis compañeros que están en el Montseny. Cuando vengan nos piraremos. Vale, supongo que te ven al Montseny. Le di la llave de la trampilla a este tío del templo romano. Debería dejarla a puestas, por eso me dejó mi mujer. Vaja. I aquí hi ha... Ah, mira, això deu ser el sòtano aquest, però... La clau encaixa, mira'l. Però ara, si hi ha combats aquí, me da más miedo que... Això és un combat 100%, que no vull fer ara. No el vull fer ara. Mira que he començat dient que tenia ganes de... I aquí hi haurà objectes o no? He dit que tenia... Mira, vaig a l'argüència perquè no hi ha els estrangers els anuncis del... P per C és plataforma per Catalunya, no? Sí o no? Digueu-m'ho. Ui, aquí hi ha molts pescadors,
Algú no em donarà la canya? Hòstia, una canya em rentaria molt, la veritat. Fuera, venimos a impedir, como dice Corán. Són moros els pescadors. Yo dame tu diré o te mato, aleluya. No te vas, amigo. Dime un euro, señora, ¿por qué tú no llevas Corán? Hora de rezar. Quiere kebab, yo solo kebab. Venir aquí en patria a robar trabajos. Vaya puta merda, somos malos, Jurk, va. Dóna'm caña. No entender que mujeres quieren llevar velo obligatorio en mi país. Cuando tengamos poder obligaremos en las escuelas. Molt bé, crac. Saps que el xarango viu en aquesta casa de la meva esquerra? Es veu que hi ha un que vol anar al Tubestadi, però els seus companys no li deixen, perquè tenen molts concerts. Hi. La meva germana és una grupi malaltissa, sap tots els secrets del xarango. I aquí... Ui, va, casa del xarango, mare meva, això huele a combates a tot i plen. No sé, jo no sé, jo ja no sé. Digue'm que em dones una canya. Ei, vols speed? No està gens tallat, com la merda que et ven a l'Apolo. Va, quan en vols? No, no vull speed. Això és tot el que tens? Ja veig, un client xia, mi tinc un speed de nivell 3, Maxi, quan el facis servir en batalla el teu Pokémon t'agrada primer sempre, creu-me, però és car i només en tinc una unitat. És que no puc, tio, no... Amb les normes del Loki no puc comprar objectes. Molaria... Oh, i aquest marrec d'aquí com hi arribo, tio. Per on arribo aquest marrec d'aquí? Vale, la canya, no sé. No sé qui me la pot arribar a donar. Ets tu? Què fas al meu racó? Vinc aquí perquè em relaxi mirar el camp, on mai hi ha ningú, excepte aquella vegada que va venir una senyora a la nit. No sé què feia aquí, però va marxar de seguida. És la de la canya. Ha d'estar aquí en aquest descampat, la puta canya. Però he clicat a les pedres i no la trobava. Ara, ànims, aquí. No, a l'R poder... Joder, soc manco. No... No, m'estic posant nerviós. No, ara no haurà servit de res tot això, Pere. No. Ei! Per si l'he clicat abans i no l'he trobat. Canya vella i la farem servir d'immediat, la farem servir. Tot això ja ho hem inspeccionat. Canya vella vol dir que si per aquí hi ha aigua puc pescar un Pokémon que em fa excessivament falta, però per aquí no em deixen passar. Aquí vaig a l'altre... Ai, joder, que torpe. Aquí vaig a l'altre punt de la ciutat, però aquí Vic no hi ha mar, No hi ha mar, però sabeu on hi ha mar? Sabeu? Això no ho puc partir, no? Aquest arbre sembla que es pot tallar. Hi ha mar on tinc la casa, tio. Allà hi ha mar, Allà hi ha un bon mar. I pescaré, i tant que pescaré. Avui. Abans d'anar al Montseny, jo crec que l'ordre és... Em queda xarango, em queda Plataforma per Catalunya i em queda Montseny. Jo crec que per ordre ve Montseny, Que crec que serà on els tindran més fluixos. Però vaig a parar el Magikarp. Ai, estic ansiós per tenir un Magikarp, ja ho veieu. Hòstia, que vam anirà un Gyarados. Espera't que l'atrapi, Ah, mira, no és tan lent, Ai, vull dir que no és tan... Sí, lent, ja ho he dit bé. Per aquí dalt no hi havia aigua, però aquí, en aquest poble, Sant Esteve, hi ha aquest rierol, tio. I si la cago aquí, perquè és probable, ja hem vist que les meves destresses capturant Pokémon són nefastes, puc intentar atrapar... Han canviat, no, aquests Pokémons? Abans em sembla que eren uns altres. Puc intentar atrapar... Com es diu? A Girona poder també ho puc fer. Vale, perquè això estic a Sant Esteve, això és Ruta Nova, és Sant Esteve. Vale, doncs provem la canya. Canya vella, fer servir. No es pot fer servir això aquí? Joder. No puc fer servir la puta canya vella. Cau en dena. I aquí?
Bossa, canya vella. No es pot fer servir això aquí? Joder. Jo tot motivat. Bossa, canya vella. No es pot fer servir. Vull atrapar un Pokémon. Em sap molt de greu, m'arribo a Girona amb un fly. M'arribo a Girona amb un fly, més ràpid que amb Renfe, tu. M'enxufo un repel·lentetes i després me'n vaig directe al Montseny. Atrapo... Clar, no seran Magikarps, potser seran els Qwilfish aquests de merda que diu. Joder. Ràpid. S'ha acabat l'efecte del repel·lent. Espera't, que aquí hi ha aigua. Ah, però això és ruta, aquí no puc atrapar perquè és la ruta, aquí ja vaig atrapar Pokémon. Clar, això és ruta, no sé si és la 3 o no sé quina ruta és. Però no puc aquí perquè ja la vam gastar aquesta, tu. Ah, sí, a Girona, això. Aquí no puc. A veure quan entro a Girona, tio. Sal, aquí sí que puc. Això és sal, Ruta 1, sal. Aquí puc. Bossa. Canya. Fer servir. Toma ja. 1, 2, 3. Vaja, ha picat. S'ha escapat. La mare que em va parir. Soc tonto. Fer servir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Ah, vaja, ha picat. S'ha escapat, però què faig malament? No he de clicar quan... 1, 2, 3, 4... No ho entenc, No ho estic entenent. Una canya hidrotinfil servir a l'aigua per pescar Pokémons aquàtics. Hi ha un Pokémon a l'AMP. Vamos! Pokémon de ruta sal. Un Magikarp. Un Magikarp nivell 8. Femella. Li cardo la... Ni lluito. Bueno, anem a assegurar que no anem sobrats. Vella, somnífer, Embol. Aquesta és la puta estratègia. Lluita. Somnífer. Encerta. Perfecte, dormit. Després de lo de l'arbre, tio, d'ahir. Mare de Déu. Embol. Una estranya Pokéball que funciona molt bé en Pokémons d'aigua insecte, doncs. Embol. Roja llança una Embol. Atenció. 1, 2, 3. Pumba! No podia fallar. Magikarp atrapat! Vamos! Bueno, això no ho llegirà el que sàpiga anglès. Que ho podria llegir, però... Sobrenom! Hòstia, sobrenom d'un Magikarp, femella. Fum del cap. Fum del cap. Fum del cap. Joder. Me cau en la puta. Que difícil que és posar noms, Bueno. M es dirà minúscula Maga. Atenció que es dirà Maga, no Magda. Maga. Collonut. Atenció que hem atrapat la Maga. I amb quines característiques té la Maga? Hates to lose, odia perdre, natura relaxat, nedar veloç, augmenta la velocitat del Pokémon, això li canvia quan és guiar a 2 per intimidació, i atenció que tenim que li baixa la velocitat i li puja la defensa. Bueno, a mi que els hi pugi defensa mai... Molaria més que li pugés la defensa especial que la defensa, però mai em queixo, de que li pugi la defensa. Bueno, aquest Maga s'ha de levelejar. Bueno, volia anar cap al Montseny, però ja que estic aquí, potser vaig a mirar els Qwilfish de Girona que em deia el jefe.
Hem atrapat a Sal. Ara ja estic a Girona, i si aquí hi ha aigua, però aquí puc tirar la canya? Hombre, quina frase que m'ha sortit. A Girona es pot tirar la canya o no es pot tirar la canya? A Girona es pot tirar la canya, no falla. Ja si pescarem bé ara, no piquen la mare que el va parir. Ja amb Quillfish de Girona tindré 2 Pokémons d'aigua, Va, ja ha picat. Ui, per què no torna a fer això? Aquest deu ser gros, Va, ja ha picat. Hi ha un Pokémon a l'ama, atenció, primer Pokémon de ruta de Girona. Primer Pokémon de ruta, el Quillfish. El Quillfish que fa 2 minuts l'he insultat. Vale, doncs mateixa estratègia. Tiro en vella. Hòstia, avui 2 captures que poden ser importants, Fa servir fortalesa, augmenta la defensa, m'és igual, somnífer, Quillfish nivell 12, en principi l'hauríem de poder atrapar, Bossa, em vol fer servir, Roja fa servir Ambol, atenció, 1, 2, cago en la puta. S'ha despertat. Que no el puc ferir, és que qualsevol atac que li faci, clar, àcid no li fa gaire mal, però és que li trec una barbaritat de nivells. Hem de fer això, somnífer. Es varien Quillfish, juraria, Això tampoc ho asseguro, però... Un altre, Ambol. Atenció, Roja llença una Ambol. Atenció, 1, 2, 3... Vamos! Hòstia, necessitava Pokémons, És capítol important avui, això, Anglès. Li vols donar un sobrenom al Quillfish? Sí, me cago en la puta, ara estaré 3 minuts pensant en un altre sobrenom. Quillfish, es dirà... Li anava a posar un nom, però és que no sé com s'escriu. Ho busco. Que direu, hòstia, és retrasat. Però no m'agrada, perquè s'escriu amb K. S'escriu amb K. No vull que comenci amb K. Va, faré un joc aquí. Li direm... Ah, és mascle o femella? Puta, no ho he vist. Ha de ser un nom neutre, doncs, Quill, es pot dir Quill, però amb catalanitzat. No, però hauria de portar dièresi, no? Hòstia, he de fer alguna de català, Joder, no sé puto escriure, tio. Va, doncs amb F, algo amb F. Va, es dirà Fish, però catalanitzat, va? Ai. Però això diu fix, no? En fix, bueno. Fix. Vale, estic perdent 2 minuts, I ara perquè sigui dona. La fix, bueno, està bé. Que no hem de mirar gènere, Blai, que no hem de mirar gènere. Tots els noms són vàlids, hòstia. Vale, ja amb fix. És mascle. Resum. Aiguaverí, com bé he dit. Manso. Good endurance. Good endurance vol dir... Endurance no és com... No sé, endurecido, assegurança, no ho sé. Nadar veloç augmenta la velocitat del Pokémon en pluja, li baixa la defensa, això no m'agrada tant, però li puja la defensa especial. Bueno, això sí que m'agrada.
Oh, Déu-n'hi-do, Té bastant d'atac, En Quill. Quins atacs té? És d'atac, no? Estic veient? Sí, és clarament d'atac. No té cap atac de tipus. Bueno, ho deixo aquí. Ho deixo aquí, me'n torno a... Vaig a la cova del Montseny i de passo la vejaré una mica perquè no estiguin tan fluixos i puguin participar en els combats de la cova del Montseny. Poc més. Demà més i millor.